xics i xiques, com esteu tots i totes? Avui us porto un altre joc online. En aquest cas, el contingut que anem a treballar és la TJ, la TG, la G i la J. El nivell és concretament per a primer de primària, però sí que és veritat que és un contingut que es sol reforçar també en segon, inclús en tercer de primària, ja que a nivell ortogràfic comporta algunes dificultats. Comencem. Bé, abans de començar el que anem a fer és un xicotet resum de l'ús de la TG, la TJ, la G i la J. Doncs el que heu de recordar és que la G i la G tenen el mateix so que la ja, jo i ju, però s'escriuen diferent. La G i la G van en G i la ja, jo, ju van amb la J. Algunes excepcions són jersei, jeroglífic o majestat, però tot això ja anirem treballant-lo en els cursos superiors. Recorda que ge, gi tenen el mateix so que ga, go, gu, però la ge i la gi requereixen d'una u al mig. La TG s'escriu en posició intervocàlica, vol dir que s'escriu en posició entre dues vocals i sempre davant de la E i de la I. La T i la J s'escriu en posició també intervocàlica i sempre davant de la A, O, U. L'activitat que porta avui és un dictat mut. El que heu de fer és anotar en una llibreta cada paraula segons la imatge que aneu veient. Per això es diu mut, perquè jo no vos la dictaré, sinó que vosaltres mirareu la imatge i anotareu la paraula. Una vegada ja estigui anotada, us deixaré temps i després ja la pronunciaré jo i l'escriuré. D'aquesta manera podreu comprovar si l'heu dit bé. Per a què és això? Doncs d'aquesta manera el que fem és treballar prèviament el vocabulari perquè així sabreu si sabeu la paraula o no al mateix temps que estem treballant la TG, la TJ, la G i la J. Val? Vinga, comencem. Escriu en la llibreta el nom de l'aliment. Us dona temps. La teniu? Molt bé, és un formatge. Formatge. Anem a comprovar si l'haveu escrit bé. Ho teniu bé? Segur que sí. Continuem. Escriu en la llibreta el nom. Tots sabeu el que és, no? Clar, és una platja. Platja. Anem a comprovar si està ben escrit. Ho teniu bé? Fixeu-vos. Platja. TJ amb la A. Continuem. Escriu en la llibreta el nom de l'animal. Què és aquest animal? Clar que sí, és una girafa. Girafa. Teniu escrit? Girafa. Comprovem? Anem a comprovar. Girafa. Amb G. G-I. Girafa. Continuem. Escriu en la llibreta el nom. Mireu, vaig a donar-vos una pista. És un lloc on fem deport. Vosaltres a l'escola també el gasteu, també l'utilitzeu. És el... Clar que sí, és el gimnàs. Gimnàs. Molt bé. Anem a comprovar com s'escriu. Gimnàs. Comprovem. Gimnàs. G-I.
gimnàs. Molt bé, ho esteu fent molt bé. Continuem. Escriu en la llibreta el nom. Sabeu qui és aquesta persona? És la que s'encarrega de dir si una persona és culpable o és innocent d'un delicte. Com li diuen a aquesta persona? És un... Clar que sí, és un jutge. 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 Està escrit? Anem a comprovar si ho he escrit correctament. Jutge. Fixeu-vos com porta T-G amb la E. Continuem. Escriu en la llibreta el nom. Què és això? Eixa part del cos, concretament de la cama, és un... Clar que sí, és un genoll. Genoll. Moltes vegades, quan esteu al pati, us feu mal al genoll, quan jugueu a futbol. És un genoll. Anem a comprovar si ho havíeu escrit bé. Genoll. G. La G amb la E. Genoll. Escriu en la llibreta el nom. Què és això? Són... Vinga, este sí que el sabeu molt bé. Clar que sí. Són o jocs o joguines, el que vulgueu. Però les dues s'escriuen amb J. Jocs o joguines. Val? Jocs amb J. La J i la O. Jocs. Jocs. Escriu en la llibreta el nom de l'objecte. Mireu, us dono una pista per si no sabeu el que és. És una cosa que utilitzem per a pegar damunt de les cartes, en un córner de les cartes, per tal de poder enviar-les. Sense això no podem enviar les cartes. És un... Clar que sí. És un segell. Segell. Us dono temps per anotar, si no ho havíeu apuntat. Segell. Està? Anem a comprovar si ho heu escrit bé. Molt bé, no ho teniu? Anem a continuar. Escriu en la llibreta el nom de l'objecte. Què és això? Vaig a donar-vos una pista. Nosaltres diem calcetins, però té un altre nom, que no són calcetins. Vaig a donar-vos un mica de temps i si no, us ho dic. Nosaltres el que li diem és que són uns mitjons. Mitjons. Se pot dir calcetins o mitjons. Escriviu? Ho teniu? Molt bé. Anem a comprovar si heu escrit bé mitjons. Mitjons. Ho he escrit així. T-J-O, mitjons. Mitjons. Molt bé. Anem a continuar. Escriu en la llibreta el nom de l'objecte. Aquest és molt fàcil. Ja ho sé, que ho sabíeu molt bé. Jaqueta. Jaqueta. Recordeu escriure bé també aquest què. Jaqueta. Val? Ho teniu? Anem a comprovar. Jaqueta. Val? J-A. La que... U-U-E, jaqueta. Vinga, segur que ho heu fet bé. Anem a continuar. Escriu en la llibreta el nom. Què és això? Què tant us agrada? Sobretot a l'estiu. Què és això? Clar que sí, és un gelat. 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 Teniu anotat? Sí?
Anem a comprovar. Gelat, G-E, gelat. Molt bé, continuem. Escriu en la llibreta el nom de l'objecte. Què estan fent aquests xiquets? Feu vosaltres tots els dies a l'hora del pati? Clar que sí, estan jugant, jugant, jugant. Ho teniu? Anem a comprovar. Jugant. Molt bé, amb J, U, jugant. Molt bé. Escriu en la llibreta el nom de l'objecte. Qui és aquesta persona que molts dies estem així a aplaudir-los en aquest confinament? Com es diu aquesta professió? Clar que sí, és un metge. Metge. Molt bé, anem a veure com s'escriu. Metge. Molt bé, ho havíeu escrit bé? Segur que sí. Vinga, doncs fins ací hem arribat avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem la propera setmana. Adeu, adeu!